Portem viscuts 5 dies del mes de setembre i la política casolana es debat entre l'atapeït programa de festes en què es troba immers el molt honorable president i les promeses d'aigua, aigua per a tots, que no para d'anunciar per les terres del Vinalopó, tant se val si és l'alt, el baix, el prim, l'estret o el gros Vinalopó. A l'altipà preocupen altres coses. Per exemple, el Banc d'Espanya, veges tu quina preocupació quan hi ha un altre estament superior a Europa, o el finançament de les comunitats autònomes peninsulars que s'han alçat en bronca en veure com Catalunya tindrà un conveni especial. Des de l'andana del Terratuí estant, sols se m'acut un pensament. Deixeu-vos de batxanades i comenceu a mirar per les persones, la cistella de la compra, els desnonaments, l'ocupació, la vivenda, la salut, la necessitat d'emigrar. Això sí que són temes a tenir en compte.